Molt bona nit, benvinguts novament a Contrallum. És edició especial d'estiu, us saludem en directe dimarts i amb un programa per a nosaltres, per la gent de la televisió de Girona, i per a mi a nivell personal, molt i molt especial. Avui parlarem de moltes coses amb el convidat que tenim, naturalment de medicina, perquè és metge i per unes circumstàncies personals importants, però també d'esport i de comunicació. Avui estem molt contents de saludar el doctor Joan Soleguer. Bona nit. Joan Soleguer va néixer a Lloret de Mar fa prop de 63 anys. Casat i pare de 2 fills, Soleguer és col·legiat del Col·legi de Metges de Girona des de 1969. De les seves activitats docents en destaquen la de director i professor de l'Escola Universitària d'Infermeria de la Diputació de Girona, la de professor col·laborador de la Universitat Complutense de Madrid, de la Universitat Europea de Madrid, de la Facultat de Medicina de Saragossa i de Traumatologia Forense del Departament de Justícia. El doctor Soleguer ha estat membre del Comitè Científic Espanyol que ha configurat, juntament amb altres societats europees, el barem europeu sobre els accidents de tràfic. Com a bon comunicador que és, ha estat ponent de diferents taules rodones, ha realitzat diverses conferències i ha publicat llibres i estudis, entre d'altres tasques. Durant la seva trajectòria professional, són molts els reconeixements que li han donat. Així, per exemple, ha estat guardonat amb el Diploma d'Honor de l'Il·lustre Col·legi Oficial de Practicants ATS i DUE de Barcelona i Província l'any 1984 per la defensa de la professió. Ha rebut la insígnia d'or de la Federació Catalana de Futbol, el Premi Jaume Aiguader i Miró de Divulgació i Educació Sanitàries atorgat per l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i Balears l'any 98, és col·legiat de mèrit del Col·legi de Metges de Girona des de l'any 1999 i enguany ha rebut la Medalla de l'Esport de la Generalitat de Catalunya. Dins els mitjans de comunicació, el doctor Soleguer ha estat col·laborador a Ràdio Girona en el programa 2 a les 3 l'any 1988 i presentador del programa Salut de Televisió de Girona des de 1995 al 2003, realitzant 153 programes en directe. La música dels anys 60 és la que més li agrada. El cotxe, el seu mitjà de transport. La paella, el seu plat preferit. I My Way, la cançó. Creu que el moment polític més important és quan va deixar la política. Li agrada caminar pel barri vell de la ciutat. Els jardins de Santa Clotilde de Lloret de Mar és el paisatge que més el captiva i el millor moment de la seva vida és el naixement dels seus fills. Doctor Joan Soleguer, bona nit, gràcies per ser amb nosaltres. Avui és d'aquells dies que jo m'aniria a l'altre costat, a la seva cadira, i el deixaria que fos vostè qui ens expliqués el que desitja, sense pràcticament fer-li cap tipus de pregunta ni introducció, perquè vostè, a part de metge, ha estat un mestre en aquesta casa, Televisió de Girona, on allò que es diu, entre cometes en castellà, va sentar càtedra per al seu programa de salut. Com recorda aquella època, doctor? Bé, d'entrada dir que sense la col·laboració de tot el públic i sense la col·laboració des de direcció, regidors, càmeres, etc., el programa Salut no hagués estat possible ni hagués tingut continuïtat. El recordo molt carinyo. Van ser uns moments a vegades d'angoixa, a vegades algun pal rabies, perquè el directe, com ara, és el directe. Aleshores, bé, te'n tenies que sortir, però va ser molt enriquidor i encantat d'haver-ho fet. Vostè havia començat d'una manera, jo diria, molt distesa, molt distreta, perquè era un magazín a Ràdio Girona. Sí, vam fer uns quants programes a Ràdio Girona, però després la gent trucava també, era en directe, ens en sortíem d'aquella manera, però ens en sortíem, i quan va venir Televisió de Girona ens va convidar a seguir amb el mateix estil. Doctor Soleguer, això vol dir que vostè sempre ha entès la medicina d'una manera molt especial, perquè ara potser tot és més planer, s'expliquen més les coses, però abans es deia que no s'explicava res de la medicina, receptaven i ja està. En canvi, vostè no solament tenia fama de voler explicar les coses als seus pacients, sinó que, a més, ho esbombava per televisió. Bé, és que la medicina no té per què tenir secrets. Tens de ser planer i tens de ser que la gent t'entengui. Jo tinc de parlar perquè la senyora Pepeta, el senyor Pere,
la senyora Maria, com deia, m'entengui, si no, no val de res, no pots col·laborar, si no pots fer entendre el perquè de la malaltia ni la necessitat de fer un tractament d'aquella malaltia. Tenen d'entendre les circumstàncies, la importància de la malaltia i les possibilitats de tractament que existeixen envers. I així, si ho entenen i ho fas entendre, la gent col·labora, la gent se'n surt. Vostè, tot i néixer a Lloret de Mar, és un gironí perquè des de fa moltíssims anys està consolidat a la ciutat de Girona, no borra les seves arrels, la seva infància a Lloret, i vostè deia en un lloc que jo vaig llegir que el seu record d'infància era l'acabament de la Guerra Civil, tot i que vostè va néixer l'any 43, sí, però eren unes circumstàncies. Jo vaig néixer en el 43, el 1 de desembre del 43, tinc 62 anys. Eren unes circumstàncies que jo sí recordo la cartilla de racionament. Recordo el meu pare, que era practicant, quan hi havia la penicil·lina i tenia que anar a punxar. Recordo que jo vaig ser dels privilegiats de poder anar intern en un col·legi, ja als 9 anys ja estava intern. Aleshores, vull dir, em considerava privilegiat, però amb el sacrifici que feien els pares. Eren molts pocs. En aquells moments que jo estudiava a Lloret érem 3 que estudiàvem. Després ja van ser més, no? Almenys a la universitat. Després ja van ser més. I això no se t'esborra. El patiment dels pares, el sacrifici dels pares i, bueno, que tu et pots considerar un privilegiat. Una joventut, per cert, vinculat amb l'esport. Va ser jugador. De central jugava, doctor? De lateral dret i de central, sí. Però, com dic, el sacrifici dels pares, a mi, en els moments que abans d'entrar a la universitat, hi van haver-hi a l'Europa, a l'Espanyol, al Betis, que em van venir a darrere. El meu pare, que també havia sigut jugador de futbol i estudiant, em va dir que o una cosa o una altra. No vaig tenir oportunitat de canviar. I aleshores nosaltres, veient el sacrifici que feien els pares, els crèiem i dèiem, bé, doncs d'acord, deixem el futbol. I a partir de llavors ja no vaig fer res més. Veiem algunes de les fotografies en aquests moments de l'època. Ai, la mare. Mira, això és el camp de l'Espanyol. Escolti, això és el camp de l'Espanyol, sí. Com era el futbol d'aquella època? Sarrià. Bé, era molt matusser, no hi havia... Però amb molt entusiasme, vull dir, noble. Almenys nosaltres no entendríem ara que es donés, com la FIFA ha fet, a en Zidane, donar-li com millor jugador quan se parla de fair play, per exemple, i amb aquell cop de cap ho ha perdut tot. No pot ser... Això no ens entrava ni m'entra dintre de la idea de l'esport que tenim nosaltres. Però també hi havia garrotades, no?, en aquella època. Sí, però jo crec que eren més nobles. No sé, jo no vaig arribar a una categoria superior perquè ja dic que el meu pare em va dir que aquí es tallava, o una cosa, o a la universitat, o jugar a futbol. Bé. Potser per aquesta influència esportiva vostè va triar l'especialitat de traumatologia i sempre s'ha dedicat també d'una manera especial a la medicina esportiva. Per cert, una especialitat que, com vostè ho feia, no existia, no? En aquells moments, quan jo vaig acabar la medicina esportiva, no era reconeguda com a especialitat i llavors ho fèiem els traumatòlegs. I servien per tot. Eren com una mica els metges de medicina general doncs dintre de l'esport, i doncs dintre de l'esport el que teníem que fer era treballar i recolzar, i els que anaven a buscar el no haver-hi l'especialitat, que ara hi ha molt bons especialistes, doncs es venien a buscar els traumatòlegs, i si estaves vinculat d'alguna manera dintre de l'esport t'agradava més, te vinculaves més, no cobraves un duro, efectivament, no cobraves, encara et costava diners, però ho feies amb molta il·lusió i satisfacció. Com recorda aquella època, els seus inicis com a doctor, com a metge, i sobretot com a metge especialitat de medicina esportiva, que ja dèiem que no era massa normal. En aquella època hi havia l'aigua maricosa... Sí, però també hi és ara, eh? Veus que a vegades en aquest Mundial veia gent que es queixava molt, però els hi tiren una mica d'aigua, aigua freda, suposo que deu ser. Miraculosa, que dèiem, I és aigua miraculosa, igual ara que abans, vull dir que no. Són maneres de fer, jo recordo, per exemple, jo he tingut del València, hi havia un
un jugador que era Arnal, que va ser defensa internacional, que li vaig fer un compressiu amb una lesió que va tenir. Al València em va escriure i em va convidar a anar a tribuna amb ells. Al Madrid, jo soc de Can Barça, al Madrid em va regalar un rellotge de Can Barça, que després vaig donar amb un rellotge del Madrid, que vaig donar amb un company del Madrid, i em va convidar també a tribuna. Al Barça, que hi vam treballar-hi amb els campionats juvenils, moltes vegades, portant-los aquí, costant els diners i tot, mai va tenir un detall. I això ho dic perquè em sap greu. Però és molt dur, vostè, amb aquest tema, no? No, vull dir, és que és la veritat. No pots anar de prepotent en cap lloc. I en aquells moments el Barça era el Barça. L'Espanyol tenia una altra manera de fer, un altre caire de fer. Espero que això acabi. Ja diuen que el que estima te fa patir, no?, una mica. Sí. És una mica això, però, escolti, s'ha de reconèixer que el Barça en té fama, d'això, eh? Sí. El Barça en té fama. Per desgràcia. Per desgràcia. Per desgràcia. Doctor, dintre de la seva feina, de la seva activitat habitual, de les seves relacions personals, fa ben poc, i vostè no ho amaga, ans al contrari, li ha passat un fet molt important a la seva vida personal i mèdica. Un dia vostè va al metge amb un company a fer-se una revisió de rutina. Què va passar en aquesta revisió? En aquesta revisió de rutina que trobaves bé, però com que tens 62 anys, t'has mirat la pròstata, t'has mirat els antígens del càncer. La veritat és que com em trobava perfectament bé, no ho he fet mai, doncs ja és hora que t'ho facis. Aleshores van fer una analítica completa dels antígens embrionaris, carcioembrionaris, van fer una analítica també de pròstata, etc. I jo sorpresa, perquè em trobava perfectament bé. Se'm descobreix un càncer de còlon, amb proves que es fan posteriors se'm descobreix sembres en el fetge, i això m'ho diuen a mitja consulta del seguro. Quan estava passant en el cap Güell, estava passant la consulta un dijous. És com si haguessin dit que m'ha tocat la loteria, però al revés. Te pots esfonsar o no et pots esfonsar? Evidentment, jo vaig pensar, la gent aquesta que s'està esperant, primer sou metge, no puc deixar d'atendre-els, ells no tenen cap culpa. Quan arribi a casa ja hi pensaré. Quan arribes a casa, et desesperes. I plores. I no ho acceptes. Però a la vegada tens de pensar que això es té de superar, perquè si no ets positiu, malament rai. Jo dic que als 9 anys ja estava intern, per tant, una mica independent ho he sigut sempre, he tingut que prendre decisions personals de seguida, i aquest rebuig, aquest per què m'ha tocat, per què no m'ha tocat... No s'ho acaba de creure. No, i no ho acceptes, i et desesperes, perquè saps el que hi ha, i com metge encara ho saps més, no? Però aleshores dius, ho tinc de superar. A mi em va durar 48 hores, ser positiu. Perquè dius, bueno, si jo m'ho passo malament, si jo m'esfonso, tot l'entorn s'esfonsa. Si jo no sóc positiu i no sóc capaç de donar exemple, de què serveix la meva vida? Si tens un recolzament dels amics, com gràcies a Déu tinc, aquests premis que s'han dit abans, moltes vegades que hi haurà molta gent que tindrà més mèrits, evidentment, que jo, però que no tinc les amistats que he tingut jo. Jo he tingut el recolzament del Col·legi de Metges, amb el seu president davant. He tingut un amic, Josep Maria Giral, oi que sí? I doncs, que m'han ajudat amb aquests premis. Vull dir que si no hagués tingut aquesta amistat, no hagués aconseguit. En Josep Maria Giral, a part de ser amic, coneix millor que ningú el seu currículum esportiu, perquè en cas és esportiu, i, escolti, no s'acaba mai. És una mica incondicional, per tant, deixem-ho així. I el que jo volia dir és això d'aquesta malaltia. És una malaltia agredolça, perquè per un costat et fa pensar, canvies completament la manera de ser, veus aquella àvia que està caminant amb el seu gosset, o la mare que porta el seu nadó, i li dones importància. Dones importància en aquell pobre que te diu gràcies quan li dones una moneda, i tu ets capaç de dir-li gràcies a tu per tenir oportunitat de donar-te la moneda.
I que t'hi posis com t'hi posis, el sol sortirà per un costat i s'apondrà per l'altre, cada dia, tant si hi ets com si no hi ets. I a la vegada, ja dic, el recolzament de la família, dels amics, t'enforteixen i llavors acceptes aquestes circumstàncies i tens obligació de lluitar. La vida agafa més intensitat? Molt més. I a vegades pots dir, ja dic que és una imatge agredolça, no? Però pots dir a vegades, i doncs estic content, perquè avui he tornat a veure com sortia el sol. Ara doncs menys, vull dir, per la químia o per el que sigui, no? Ara doncs menys. I te'n dones compte quan surt el sol i dius, gràcies, i doncs ha sortit el sol. El recolzament també de l'espiritualitat, i doncs, bueno, jo, fins que no em vaig veure les orelles, era un catòlic d'aquests practicants, com fem tots, jo m'he recolzat també una mica amb la religió, o molt amb la religió, m'ha fet més feliç, més tranquil. I a vegades, doncs, quan surto, dic, doncs gràcies a Déu, que és un dia més, i aprecies aquestes coses que abans no apreciaves. Tot és molt relatiu. Quines coses fa diferents que no feia un parell de mesos enrere? Bé, ara estic de baixa per al tractament, ja porto 10 sessions de quimio, de 3 dies cada sessió, cada 15 dies. Això té uns efectes secundaris, vull dir, jo no sóc capaç de fer la feina ni molt menys que feia abans. Si te deixa cansat i t'atrofia el tractament tot, també t'atrofia les neurones. Aleshores, l'astènia, el cansanci, et fa que no puguis fer el mateix. Però sí que entre llegir, mirar la tele, evidentment, que a vegades, al principi sobretot, quan estava, diguem, bueno, perquè em trobava bé, què faig jo aquí? Si podria anar a treballar, si em trobo bé, al cap de 3-4 dies de la químia. Sembla que estic robant. No, ara, evidentment, ara no puc perquè ja estic al final del tractament. Suposo que passat l'estiu necessitaré cirurgia i Déu dirà. Vull dir. Quan es troba a l'altre costat, vostè com a metge ha tingut de donar molt males notícies en més d'una ocasió, algun diagnòstic que no era positiu i que aquella persona doncs, realment s'ha dolgut i li ha costat de superar-ho. Vostè que ho està visquent en aquests moments i que segur que en la quimio es troba amb altra gent amb les mateixes circumstàncies, quins són els raonaments que es fan, les converses, què es diu mentre es fa quimio? Normalment la gent quan fa quimio, jo procuro posar-me, a mi em donaven una habitació, són 6 hores de tractament, i jo vaig dir que no, que volia estar amb tota la gent. Són uns sillons, hi ha 15 o 16 sillons, allà on es posen el tractament, 6 hores, esclar, n'hi ha que estan 2 hores, n'hi ha que estan mitja hora. Aleshores, jo el tinc més llarg, però vull estar allà per recolzar. La gent ve a vegades una mica espantada, té por. Tots tenim por, perquè et pot fer reacció. Però dius, bueno, Déu dirà, vull dir, no hi ha més remei que fer-ho. I tens d'assolir que tens de fer-ho, i tens de lluitar. O sigui, el rebuig que parlàvem abans de la malaltia. No m'ha tocat la primitiva, m'ha tocat això, mala sort. També podia haver tocat l'altre, bé. Aleshores, acceptar-ho, conformar-te i lluitar, perquè tens de lluitar i tens de ser positiu. I el que comentàvem abans amb Balines, jo crec que els serveis metges d'aquí, a l'ICO, el Servei de Català d'Oncologia que tenim al Trueta, està suficientment capacitat perquè la gent no se'n tingui que anar fora. Ells tenen connexió directa amb Barcelona, Barcelona amb Europa, Barcelona amb Estats Units. Vull dir, tot són uns protocols segons la malaltia que tens. No hi ha cap necessitat, entenc jo, d'anar-te'n a fora. Els cirurgians, que jo em tinc de posar a les seves mans, inevitablement en un futur, ens semblen lo suficientment capacitats, els que tenim aquí, per no tenir necessitat d'anar fora. O sigui, el fet de que te'n tinguis que anar a Houston o que te'n tinguis... Primera, és molt onerós, costa molts diners, però a la vegada a mi em sembla que amb la gent que tenim, amb els científics que tenim, doctor Caral Records i companyia, no? Amb els científics que tenim, amb els cirurgians que tenim, amb els mitjans que tenim ara,
no cal anar amb absoluta a fora. És potser una de les motivacions més importants per les quals vostè explica la seva malaltia, ans al contrari de tancar-se i de dir, mira, com menys ho sàpiga millor, no vull comentar-ho massa, vostè ho esbomba pràcticament, ho fa saber-ho, com una experiència, i alhora també reivindicant una mica aquesta bona medicina que hi ha a Girona, que hi ha a Catalunya. És cert, primera perquè hi és, i prova és que amb una malaltia vital com la que tinc jo, important, per les sembres que tenen el fetge, doncs entenc que tens de ser positiu i que jo, si tingués qualsevol dubte, jo estaria fora com els altres. A mi no m'ha calgut. Això, jo he vist com funcionava, sé de la categoria que hi ha aquí i no cal anar fora. I aleshores, també perquè, com metge, tinc obligació, almenys me l'imposo, de donar testimoni d'aquesta malaltia, que la gent té por, un mal dolent. Ningú té per què avergonyir-se si té un càncer. Per què? Tens de ser molt positiu amb això. Mala sort ens ha tocat, però que ja temps enrere no hi havia possibilitats. Ara n'hi ha moltes, gràcies a Déu. Doncs lluitar, acceptar-ho i tenir esperança. Vostè farà una intervenció a Girona? Sí. Quan me diguin. Jo ara no sóc en absolut... O sigui, he volgut saber tot el que tenia, saber les possibilitats, evidentment que sí, saber el pronòstic, evidentment que sí, i com metge més, però jo m'ho faig a Girona i no tinc d'anar fora. Girona és a casa meva. Girona l'estimo. I l'estimo en tots sentits. Aleshores, jo a Girona. Com diu vostè, per lluitar, tot i que té la confiança, doncs, com deia, amb un més allà, amb una espiritualitat en aquells moments, però sobretot té la confiança amb el doctor Caral i amb els metges que la tenen. Però tot i primera perquè m'ho han demostrat. Vull dir, i el tracte humà, no sols del doctor Caral, sinó de tot l'equip. M'ho han demostrat quan te posen la quimio, que tots anem, i amb perdó, acongojados. I doncs ja ho acceptes i cada vegada estàs més relaxat i dius, és que més tinc de fer el que tinc de fer. I llavors, si fas el que tens de fer, te'n pot sortir. Crec que el meu testimoni té de servir d'alguna manera per ajudar a aquella gent que vol amagar la malaltia i que sàpiguen que jo estic disposat a anar, quan pugui, quan passin els efectes de la químia, a anar a ajudar a qui sigui, per dir-li jo també, per què no? Acceptar aquesta malaltia. Hi ha gent que no torna, que avui se'n va de vacances i desgraciadament no té temps d'arreglar la seva vida. Un accident voluntari o involuntari, normalment involuntari si se tira una sobre, no? Que no és per culpa teva, no és que hagis begut, no és que tinguis excés de velocitat. Aquesta gent, pobrets, ja no tornen. Gent jove, que perquè no, jo tinc 62 anys, jo he complert almenys la meva vida. Ningú és immortal. Aleshores, acceptar tot això, aquests paràmetres, tenir el cap una mica amoplat, no avergonyir-se de la malaltia i ser positiu en tot. Perquè, ja dic, si no amargues, en els contraris, i tampoc en treu res. Quin suport, quin escalf hi ha trobat amb la religió? Ara que comentava, era un catòlic practicant allò d'aquella manera, i ara de cop i volta m'hi estic volcant. Què li dona la religió? És una manera aquesta agradolça que dic, i a vegades que comento, soc feliç perquè he arribat fins aquí, amb tot el que he pogut fer, i amb els meus defectes, ningú és perfecte en absolut, ni jutges ni vulguis ser jutjat, no? Però que sí que et serveix de molt. Jo, perquè sóc catòlic i considero ara molt més practicant, m'he vist les orelles, evidentment, i sé que a dalt me poden estar esperant, no? Però és que ens esperen a tots, d'improvís o no. I a més penso que hi té d'haver-hi alguna cosa més. Si no, fixis, 62 anys, has fet coses, i te n'en vas, i això s'acaba aquí. No pot ser. Jo crec que té d'haver-hi alguna més. I si té d'haver-hi alguna més, siguis creient o no siguis creient. Vull dir, és igual. Et tens de recolzar amb una cosa espiritual, de la manera que sigui, amb una ètica, amb una manera de fer, que et doni esperances, t'ajudi,
i a la vegada et conforti. Sol no ho faràs pas. Necessites la companyia de tot l'entorn. I jo, gràcies a Déu, aquesta mateixa entrevista aquí és l'escalfament del meu entorn. Qui ha sigut a casa meva? Els de casa, els amics. Això m'ajuda molt. Ja saben que en el programa de Contrallum el que intentem doncs, és acostar a la gent de televisió de Girona la figura d'aquella persona, d'aquell convidat que tenim cada setmana sobre una trajectòria. En aquesta ocasió nosaltres vàrem telefonar al doctor Joan Soliguer per parlar sobretot de l'esport, de la seva feina com a metge, de les seves activitats de medicina esportiva, de comunicador. Però el doctor ens va dir, jo sobretot vull parlar del càncer. I per això estem dedicant tant de temps d'aquest programa, no perquè nosaltres tinguem una insistència especial, tot i que ens sembla molt interessant parlar d'un tema que, com deia el doctor, a vegades diu doncs, aquell mal dolent, i que el doctor ha dit aquest càncer d'una manera tan oberta, tan planera, que ho vol explicar com una cosa natural, i que vostè ha tingut aquesta voluntat de dedicar tants minuts del programa i dir, escolta, parlem poc de mi, parlem del càncer. I tant. I tant, perquè hi ha molta gent que el pateix, que no l'accepta. I es té d'acceptar, i som humans, per tant, podem tenir aquesta malaltia. I a part d'acceptar-lo, abans un mal dolent, com deia la paraula, en aquests moments un càncer és superable, un càncer doncs, és totalment recuperable amb l'aspecte personal de viure amb més vitalitat, amb més força, per això que deia vostè tantes vegades, de que s'han vist les orelles i que vius doncs, amb més il·lusió. Canvies i veus el cada dia i dones importància als fets més petits de cada dia, que abans passaves pel costat d'una persona i ni te'l miraves. Escolti, vostè Ara jo disfruto de tot. Ha valorat moltíssim la medalla de l'esport, deixem estar si té amics no, que deia, escolti, vostè, la medalla de l'esport de la Generalitat a 62 anys, quina il·lusió li va fer? Moltíssima. Una mica tot aquest bagatge de la seva tasca universitària que ara segur que li passa pel seu cap. Sí, bueno, per mi, com un metge o un metget de Girona que te convidin a donar classes a la universitat, l'any 94 vaig començar i no s'ha interromput ara perquè si no seguia donant classes, ara no puc, té temps de preparar, són classes a postgraduats, vol dir que ja són metges fets i drets, i no només tens d'explicar el que tens d'explicar, sinó el que et poden preguntar. I això representa un esforç. Ara no sóc capaç de fer-lo i per això he renunciat, evidentment ara no puc. Si tot se soluciona, Déu dirà, i tornarem, evidentment que sí. Nosaltres li fem una proposta que estem convençuts que la direcció d'aquesta casa de televisió de Girona hi estarà totalment d'acord i que no fem mai de la vida. Per això serà una excepció. Repetirem programa. Li proposem al doctor Joan Soliguer que vingui d'aquí un any, altra vegada, perquè com que, escolti, avui hem parlat tan poc de la seva vida, hi havia tant per parlar, i hem parlat del càncer. La meva vida és molt poc important, però el càncer sí és important. Doncs li proposem això, que torni a venir, com que el programa se'ns ha fet curtíssim per tantes coses que hi ha per explicar de la seva vida personal i professional, però també del càncer, si li sembla bé, tornem a fer el mateix, meitat i meitat. Com que hem dedicat únicament la meitat del programa al que nosaltres volíem, perquè vostè ens ha demanat, per no exigir, vull parlar del càncer, doncs farem una cosa. D'aquí un any nosaltres li tornem a demanar que vostè vingui i tornem a proposar-li que parlem la meitat que ens ha faltat de la seva vida i ens parli del càncer un any després. Si el de dalt m'ho permet, encantat. Així ho esperem. Gràcies, doctor. Moltes gràcies. I molta salut. Gràcies a tots vostès. I aquí m'atenen. Si puc ajudar amb alguns, aquí m'atenen. Res més, d'aquesta manera ens acomiadem. Adéu-siau, bona nit. Moltes gràcies, Francesc.